de aquesta eliminatòria del play-off. Un Formentera que habitualment comença ara mateix el partit, dèiem que un Formentera que s'està acostumant malament, s'està acostumant a fer coses per primera vegada, no? Per primera vegada es classifica pel play-off, ara per primera vegada passa a l'eliminatòria, i a veure si també per primera vegada és equip de la segona. Bé, recordin, el Formentera és l'únic equip que segueix viu en aquestes eliminatòries d'ascens. El Mallorca B, afortunadament, ja no hi és, i això és perquè ja va pujar a la segona divisió B. En canvi, varen quedar pel camí el Binissalem, en caure contra l'Atlético Astorga, i també la penya en un partit, la penya esportiva Santa Eulària, en un partit que varen viure també ara fa 7 dies exactament, diumenge passat al migdia. També és Toni, quina llàstima la penya esportiva, com va quedar pel camí contra un equip a priori assequible com era l'Anguiano de la Rioja. Aquí va quedar clar que mai, no subestimar, però que mai es pot refiar, evidentment, ja de ningú, és un tòpic, però l'Anguiano va demostrar que era una realitat. I bé, ara ens queda el Formentera, un més que digne representant del futbol illenc en aquest playoff, i anem a veure si el Formentera es pot convertir en un equip de segona B, cosa que seria extraordinària, absolutament. El primer atac del partit que el cercava el Montañesa. En els propers minuts analitzarem, Toni, què sabem d'aquesta Montañesa. Bueno, és un equip que manté una línia molt regular en les darreres últimes temporades, sense anar més lluny a una lliga tan potenta com és la tercera catalana. Va fer una gran campanya l'any enguany, és a dir, només el esgolabaratge amb el Cornellà el va privar d'estar campió de la lliga, i bueno, és un equip que molt fort físicament i molt bo en defensa, que és el segon equip menys golejat de la lliga, només l'Europa l'ha superat amb 29 gols en contra i ells en tenen 31, i és un equip que, si és temible defensivament, pues ho utilitza molt bé i aprofita molt bé els gols que fa. Atenció a aquest primer atac del Montañesa, cercava la punta d'atac Joshua, l'ha tret molt bé la defensa del Formentera. Dèiem, el Montañesa, Club de Futbol Montañesa, un equip fundat fa molt, l'any 1929, un històric del futbol regional de Catalunya, això sí, sempre passejant el seu futbol per la primera catalana, regional preferent de Catalunya. Fa 3 anys, a la temporada 2009-2010, fa 4 anys, en aquest cas 2009-2010, va aconseguir el seu primer ascens a la tercera divisió. Aquell mateix any, el seu primer any a tercera, 2010-2011, va jugar el que fins ara és el seu únic play-off d'ascens a segona B. A això sí que s'assembla al Formentera, no? Més o menys, històricament, el van ascendir per primer cop. Bueno, el Formentera va estar l'any 80, però van tornar a tercera més o menys el mateix any, i també és la seva segona participació en play-off d'ascens a segona B. I també, com el Formentera, mai han estat cap dels dos equips a la segona B. A priori, una eliminatòria igualadíssima. Toni, ens deien els jugadors, parlant quan parles amb ells, que no trobaran un equip més fort que el Villarrobledo, per la qual cosa, si han eliminat el Villarrobledo, ningú fa por, però és veritat que aquesta Montañesa, un equip que fa segon al grup català, a més empatat a punts amb el campió, el Cornellà, que ja ha pujat com el Mallorca ve a segona B, tradicionalment el grup de Catalunya és un dels grups més potents de la tercera divisió espanyola, a priori un rival incòmode, i a més allà al seu estadi ens costa, ens expliquen, 2.000-2.500 persones poden omplir l'estadi a Nou Barri la setmana que ve, a més una afició, diguéssim, sí, és un camp, sorollosa. És un camp complicat per moltes coses, és complicat per seu ambient, a més li hem posat un apodo típic argentí de la Bombonera, li diuen així en el camp també, i és un equip que sap utilitzar molt bé les reduïdes dimensions del seu terreny de joc. Han de pensar, que ho estaven comentant en Luis del Cacho antes de començar el partit, que el camp d'allí té 6 metres menys d'ample que té aquest d'aquí. Si aquest d'aquí ja no és un dels camps grossos, ens podem fer una idea de les dimensions que té aquest terreny de joc allà i que ells el tenen molt conegut. Sembla, Toni, que és la Montañesa la que ha sortit amb més ímpetu, amb més ganes de cercar la porteria. De moment, cap ocasió de gol en aquests 4 minuts que hem de partit, però sí que és veritat que sembla que és la Montañesa qui cerca més la porteria de Marcos. Sí, també hem de tenir en compte que tu quedus ben a favor, i això, així com està resetjat ara, doncs facilita molt més el desplaçament de la pilota. De totes formes, jo crec que els dos equips estan estudiant, se'ls veu molt contundents i pareix que hi ha una miqueta de por en baixar la pilota. Jo espero que conforme passin els minuts, doncs els equips es vagin posicionant més, es vagin tranquil·litzant i ressegin més la pilota, perquè així com està el dia, si anem a jugar a futbol una mica aèrio, serà molt complicat. Servia de banda Uri, cercava el cap del seu company, d'en Sasha, serà de nou servei de banda favorable al conjunt català, al conjunt de la Montañesa. Allà va llarga, cercant un altre cop la posició de
Sasha ha recuperat el Formentera. Ara era Urrea que intentava jugar el xut, primer xut del partit. L'ha fet Padilla directament a les mans de Marcos Contreras. Dèiem que Lluís El Cacho ha introduït novetats. Per exemple, és titular Néstor Trujillo, l'autor del gol que va donar la classificació al Formentera, un home que darrerament no venia jugant de titular. El Néstor Trujillo actuava habitualment només Diego Piquero en punta. Avui El Cacho l'ha acompanyat d'en Trujillo. Sí, jo crec que, ho he comentat antes, jo crec que ha posicionat una miqueta més a Urrea amb Armando en mig camp, per agafar una miqueta més forces en mig camp i a la volta obert dos bandes, un amb Michael, que pareix que venga aquí a recibir una miqueta més camp, també es pot obrir banda dreta i sobretot posicionar dos jugadors en punta com són Diego Piquero i Trujillo, que són dos jugadors que, vulguis o no, tenen una potència física extraordinària i sobretot un olfat de gol que pot marcar alguna diferència. De totes formes, estan vulguent pues, la contundència que en els primers moments estan fent els dos equips. No? Ara intentava progressar per banda esquerra Michael i ha caigut al terra finalment Adrián. Serà falta favorable al Formentera. Anem a veure si en una acció a pilota aturada, a més amb el fort vent que bufa, la pot aprofitar el Formentera per com a mínim posar la por al cos del porter Tato Burgada, el porter menys golejat del grup català de tercera. És José Carlos Moreno qui fa la centrada amb l'exterior, la treu molt bé a Mantini, llarga, tan llarga que va directament als peus de l'altre porter, de Marcos Contreras, que la posa llarga, cercant la posició de José Carlos Moreno, la treu a Mantini de nou, i de nou partida de tenis a les mans de Marcos Contreras. Que també és el porter menys golejat en aquest cas de la tercera Balear, tot s'ha de dir. Efectivament, Zamora del grup 11, del grup Balear de tercera, Marcos Contreras, Zamora del grup català, a Tato Burgada, el porter de la Montañesa. Ara, bona acció de Rubén, que intentava progressar, ha sortit molt bé. El talla l'ajuda Néstor Trujillo, serà servei de banda favorable al la Montañesa, la farà efectiva Uri, al lateral dret del conjunt català. Un conjunt català, Toni, ple de jugadors amb molta experiència a la tercera divisió de Catalunya, jugadors, una mescla entre veterania i joventut, com se sol dir, però és veritat que la Montañesa, tot i que no tenir gaire nom amb categories de tercera cap amunt, sí que està ple de jugadors molt coneguts dins el futbol català. Sí, no, i a més, a part de que és un equip ja curtit i que té els seus tirs tirats en aquesta divisió, encara no tinga molta experiència en aquests partits, també és un equip que destaca moltíssim, l'estan veient per la seva envergadura física. Tu mira quina mitja d'altura té aquest equip, Sí, sí, estem veient, per exemple, en Sasha, el davanter centre, en Pobés, el fals davanter centre. Els dos centrals, el lateral dret. Fins i tot el lateral dret, també l'Uri també té bastant alçada. Els centrals, Namantini i Nandrés, amb moltíssima corpulència. Però els equips del Cacho també funcionen bé en l'aspecte físic. Sí, amb aquesta altura, un camp reduït com tenen allà, imagina't la perillositat que pot tenir aquest equip a casa seva. Ara és Pobés qui intenta jugar. S'intentava combinar amb Joshua, que encara la baralla. És Armando en tasques defensives. La protegeix molt bé. Serà servei de banda favorable a la Societat Esportiva Formentera, un equip que cerca fer història. Aquí a IB3, equip de la segona divisió B, acompanyar l'any que ve el Mallorca B i l'Atlètic Balears. De moment són els dos equips que jugaran a segona B. Una categoria de segona B que sembla que s'allunya una mica pel Mallorca amb la gran victòria que va aconseguir ahir contra les Palmes. Victòria importantíssima al conjunt de l'Aizola. A manca d'una jornada encara haurà de patir a Còrdoba, però va donar una passa de gegant cap a la permanència de la segona divisió. Atenció a la centrada de la va. Ara del lateral esquerre a l'eix de la Montañesa, que cercava el punt de penal. La monta, com li diuen a Toni a Catalunya. A la monta, tenen un cantim molt maco. A la tornada ja el cantarem, que ens trobarem allà al camp de Nou Barri. S'ha de dir que tenen un cantim molt simpàtic, l'afició de la Montañesa. És Piquero, que posa el cap. Juga amb José Carlos Moreno. José Carlos Moreno, que intentava combinar de nou amb Piquero. La pilota que queda mort al mig del camp. Posa el cap Uri, de nou Moreno. El Formentera, que intenta posar calma. Ha de posar calma, no? L'equip de Formentera té jugadors amb molta qualitat tècnica, com pot ser el cas de Michael, en José Carlos Moreno, d'Albert Urrea. Estan veient que el que passa és que es precipiten una miqueta. Jo crec que hem d'intentar, en que sigui una miqueta complicat avui, és ressetjar molt més la pilota, si no se farà pràcticament molt dificultós, quasi impossible, és poder arribar a certa claredat a les àrees. Estan veient que ells intenten una miqueta més. Jo crec que el Formentera també té que intentar una miqueta més tenir la pilota en terra i, sobretot,
s'imposar-se en les pilotes dividides, perquè estan veient pues, molt més contundència, molt més segones jugades guanyades per la muntanyesa que el Formentera. Crec que és un dato que ha de tenir-lo en compte i, sobretot, es voler tenir una miqueta la pilota, es voler-la tenir en terra, es voler-la jugar, perquè si no, repeteix, és complicat, eh? Servirà aquesta... Falta ara en Marcos Contreras. Helena, com està l'afició del Formentera? Es veiem cantant, dedicant-nos fins i tot una cançó al principi del partit. Ara sembla que s'han tranquil·litzat una mica, no? Però a poc a poc se van omplint les graderies i comenten ja que hi haurà com unes 700 persones aquí al camp del Formentera. 700 persones, no està malament, eh? No està malament. No. Habitualment venen entre 400 i 500, perquè és una afició que la veritat que és constant, està aquí cada setmana, i avui, és clar, havia de venir més gent. Ara era Sasha qui feia la puntada llarga, canviant la d'orientació. Ara és Joshua qui la controla amb el pit. La deixa enrere per Aleix. Aleix que cercava la incorporació de Nils per la banda esquerra. La pilota que queda morta. Un poc trabat ara el joc en aquests instants inicials de partit. De moment el Formentera que hauria d'intentar jugar pel terra, no? Intentar una mica combinar. Sí, estan veient que Michael es desespera una miqueta, està fent alguna senyal de baixar la pilota, sobretot perquè és difícil voler-la passar sempre per dalt, i sobretot estan veient el canvi de posicions que està fent el Formentera, estan veient que Trujillo cau a banda dreta, Michael ve una miqueta més camp, com és que amb aquesta jugada es recibia, intentar intervenir una miqueta més en joc, i jo crec que és important per l'equip, perquè és un jugador que indudablement té molta qualitat, té molt de segon pas, i és un jugador que quan més entri en joc, més li pot venir bé la Formentera. Ara veiem aquí com el vent li ha fet una mala passada a Marcos Contreras en el refús. No ha pogut guanyar gaire llardes, gaire metres. Ara la servei de banda pot ser bona per a Sasha, qui controla. Molt actiu el davanter centre de la muntanyesa. Ara en l'ajuda José Carlos Moreno, fa la centrada. Posa les mans Marcos Contreras. Ara sí que el vent li feia una mala passada al porter sevillà del Formentera. Mare de Déu, com s'ha enverinat aquesta centrada. I Marcos Contreras, que al final ha preferit no complicar-se encara més la vida, i ha posat les mans enviant la pilota. Corna serà el primer llançament des de la cantonada del partit. Farà efectiu el conjunt groc i negre de Barcelona des de la banda dreta del seu atac. Pugen fins a 6 jugadors de la muntanyesa a la rematada, tots dins l'àrea petita. Me dóna la impressió que aquesta jugada no és la primera volta que l'ensaien, eh? No, és estrany. Estan tots molt a prop de la porteria. Allà va centrar el primer pal, intentava prolongar amb l'esperó, continua el perill. I ara sí, la treu, mare meva, hem patit en aquesta acció, Toni. Sí, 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 que veritat sí, que sí. Semblava completament assajada l'acció, la prolongació amb l'esperó, no, el primer pal. Estava donant indicacions. Sí, te veiem que no li acaba d'agradar gaire l'entrenador que estigués al seu costat, no, Helena? Que t'anaves no, a xivar de la jugada. No, li he deixat un boli d'IB3 perquè havia de... Ah, li has deixat... Mira, té un boli d'IB3, Manolo González, entrenador de la muntanyesa. Atenció, aquesta pilota que queda morta. Ha posat a la cama Rubén José Carlos Moreno, que la podrà controlar, no? És finalment Armando, i se la treu de sobre, puntada llarga, cercant Piquero, posa el cap a Mantini. Serà banda pel Formentera, ara sí que duia perill aquesta acció. Sí, estan parlant de que Saire és molt molest i aquesta pilota que ha baixat del cel, doncs baixava viva i molt bé fet Marcos Contreras en despejar-la fora, perquè la pilota no duia una trajectòria enfilada i no s'ha volgut complicar la vida. Estan veient que en el moment que la pilota va dalt, complica... Ara Marcos Contreras que rellisca. Ara meva, el Formentera, que no ha començat gaire fi aquest primer quart d'hora de partit. Serà de nou corna i veiem un altre cop com pugen totes les torres, com si fos una partida d'escacs de la muntanyesa, fins a 8 homes cercant la rematada del conjunt de Barcelona. Les crec abelles, que... com li diuen, sí, saps? Sí, és evident perquè li diuen les abelles a aquest equip. No, està clar. El que sí està clar és que acaba molt alerta perquè es despenja un jugador en el primer pal, que normalment és possible inclús que deixi passar la pilota, i això prop que hi ha molt de pel·lis si els jugadors que estan en el primer pal no són contundents d'entregar-la. Acumulació d'homes al primer pal, han caigut al terra a Mantini i un jugador del Formentera, Armando. L'àrbitre ha assenyalat falta en atac, el que és el més fàcil d'assenyalar en aquestes jugades. Falta, afortunadament, en atac.
Servirà Marcos Contreras. Toni, no ha començat gaire bé el Formentera. No, perquè no logra connectar, no logra baixar la pilota, no logra dar tres passis seguits, que el que li daria una miqueta de confiança i es poder definir algun pas en atac. De totes formes, repeteix que, encara que pareixi mentida, però és a dir, el tema de Saïd és molt complicat i pareix que ho complica més encara és no tenir la pilota. Perquè si en el moment de que lograssem tenir la pilota un moment i poguéssim connectar tres o quatre passes seguits, daria l'amplitud en el camp, que m'ho tenia que dar i no només seria aquests passes de pilotes en amunt que estan veient des del primer moment. Anem a veure el Formentera, que intenta estirar-se, que intenta guanyar uns quants metres, perquè de moment està passant-ho un poc malament, tot i que no són gaire clares les ocasions de la Muntanyesa, però segur que els jugadors de la Formentera no estan gaire còmodes. Ara és Armando qui recupera, intenta jugar ràpid amb José Carlos, molt bona l'acció de l'extrem del Formentera. Allà va, cau al terra, ja... Res, servei de banda favorable a la Muntanyesa. Raúl, Toni, també hem de mirar la part positiva. El Formentera encara no està molt encertat, però el porter, en Marcos, com sempre, sí que ho està. A veure si a poc a poc es posicionen i pot canviar el sentit del joc. Anem a veure, potser hauria d'entrar més en joc a Diego Piquero, no? Rebre una mica i aguantar, guanyar metres, no? Que si estan veient que totes les pilotes van dalt, és molt complicat. Ja no només per temps que tenim aquí i sobretot per el marcador de centrals, estar veient que està entre tres jugadors que són de la mateixa altura. Entonces això és molt complicat. Ara l'àrbitre assenyala falta en l'ajuda defensiva d'Adrián Florin Boyan, el lateral romanès de la Societat Esportiva Formentera, i atenció a aquesta, perquè amb el vent que fa a favor del club de barcelonès pot ser bona. A més, ja hem pogut comprovar en aquest primer quart d'hora de partit, 16 minuts i mig que dintre de partit, que a la Muntanyesa li van força bé, o com a mínim que les té assajades, aquestes accions a pilota aturada, córner, falta lateral, aquesta pot ser molt bona. Dos homes per fer el llançament. Va Padilla, intentava sorprendre a mitja alçada, un llançament estrany, demana perdó als seus companys, però segurament no era ben bé això el que volia fer. En tot cas, moltes gràcies, amic Padilla, no sabem ben bé què has fet. La pilota ha acabat a les mans de Marcos Contreras. Recupera ara Adrián. Allà va, lluita amb Nils Puigades. Serà servei de banda favorable al conjunt de Barcelona. 17 minuts i 14 segons de partit. Continua l'empat a 0. Recordin, partit d'anada, segona eliminatòria del play-off d'ascens a la segona B. En cas de guanyar aquesta eliminatòria, quedaria encara una darrera, la definitiva, que se sortejaria d'aquí 8 dies, a Madrid. Ja seria l'eliminatòria definitiva, però abans s'ha de passar aquesta, cosa que no serà gens fàcil. Servirà Marcos Contreras des de la seva porteria. I de moment l'aposta de Lluís del Cacho de posar dos puntes alts, com són en Trujillo i en Piquero. Si no els hi arriben pilotes, difícilment podran generar gaire ocasions. El que també hem d'esperar, que igual que ells, en jugades parades i a pilota aturada es fan importants, a veure si el Formentera és capaç, amb alguna jugada, tenir un córner, tenir una falta lateral, tenir qualsevol jugada que a un moment dat pugui crear perill, sobretot per canviar una miqueta la dinàmica que dus partit a aquest moment. Jo crec que ells s'han trobat molt còmodes, si és veritat que arriben molt més fàcil a l'àrea i els hi costa molt menys que li costa a la Formentera, però també és veritat que només han arribat en jugades puntuals de pilota parada i de corners. Tampoc en joc han superat molt la Formentera. Jo crec que aquí han de tenir una miqueta de paciència i sobretot buscar la seva oportunitat, i que segur que la tindran. Aquí en aquesta acció, per exemple, han pogut comprovar l'efecte del vent, un servei de falta des del seu propi camp, que no duia gaire potència, arribat directament a les mans de Marcos Contreras. Després el cap a Armando. Armando és per Albert Urrea, que intentava combinar amb Néstor Trujillo. Aquí el tenim, l'autor del Trujillazo. La deixa per Michael, la pilota que li cau a José Carlos Moreno. Pot ser bona. És Michael que intenta progressar la seva passada defectuosa. Encara la lluita està a punt de recuperar Michael. La pilota embarullada se l'endú Adrián, que entra a l'àrea. Adrián, que pot ser bona, acaba al terra. Res. Serà servei de porteria
Però bé, ara ha entrepitjat l'àrea. Sí, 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 important. Important que el Formentera cregui en les seves possibilitats, important que la confiança hi pugi en cada moment, i això només es aconseguirà. Doncs hem vist la primera pilota que hem intentat baixar en terra i que hem intentat obrir-la per banda, hem arribat a l'àrea. Jo crec que això té que ser el camí que té que recórrer el Formentera, ser contundent darrere, controlar sobretot el temps de joc i saber que ells amb molt poc es conformen en el sentit de que a pilota aturada i corners els hi va bé i els hi agrada, i sobretot que ells creguen en les seves possibilitats. Bona acció ara de Denis Puig, a la detenció, però és ells contra el món. Afortunadament, el món ha guanyat la batalla, banda favorable a Montañesa. Toni ha fet un comentari molt encertat per mi, perquè la veritat és que durant la Lliga el Formentera ha fet molts dels gols derivats de corners, de faltes, de situacions de joc de pilota aturada, i bé, ara de moment ara... no hem vist que tinguem moltes possibilitats. I veiem Elena Michael amb algun problema, estesa a gespa, però sembla que es recupera sense més incidència. Aquí veiem la repetició de l'acció. Ha caigut, evidentment, una acció totalment involuntària, però afortunadament pot recuperar i ja està en l'ajuda defensiva Michael, tornant cap a la seva pròpia àrea. Es banda, favorable a Montañesa, llarga, llarguíssima, al cap de Sasha. Ara pentinava Pobés, la pilota que li cau a Rubén. És a Padilla qui juga per a Mantini que la posava, intentava posar allà a l'àrea, ha tocat el cos d'un jugador del Formentera, serà servei de banda, favorable a la Montañesa. 20 minuts i 45 segons han jugat el partit. I de moment tot continua igual, no es mou el marcador. 0-0 entre el Formentera i la Montañesa. De nou Uri, que fa el servei de banda. Una jugada que repeteix una i altra vegada. Mantini ara que reclamaven falta del jugador argentí de la Montañesa. El Formentera, l'àrbitre que no diu res, es deixa jugar, és Armando amb José Carlos. Bona combinació ara, triangulació a Winde. Para Armando, perdó. Molt bé, l'àrbit. I ha tret falta. Ha deixat seguir la jugada. Una molt falta molt aplaudida pel públic de Formentera, que ja estava esperant. Molt bona ara la jugada del Formentera, la combinació. Intentava treure ràpid, sorprende José Carlos Moreno. En tot cas, la pilota arriba, Piquero. Piquero que se l'endú amb les mans, diu l'assistent. Aixeca la bandera. Llàstima. Anem a veure si el Formentera pot tenir 2, 3, 4 minuts d'intensitat al camp contrari per obligar com a mínim a retrocedir uns metres, no? Al conjunt de la Montañesa. Fa el servei de porteria llarguíssim, el porter Tato Burgada. Posa el cap Larra, l'intentava... Ara, en els darrers minuts, hem vist que el partit s'ha obert una miqueta més, que el Formentera, controlant alguna pilota a mig camp, ha aconseguit llevar-se de dalt el domini que tenia, i bueno, ara, altra vegada, una falta lateral perillosa, perillosa, perillosa. Veiem que la Montañesa insisteix una i altra vegada per aquesta banda dreta, amb les pujades ofensives del lateral Uri, i amb les accions del dorsal número 7, Joshua, a Montañesa, que està duint de corcoll la defensa del Formentera. Ara s'ha canviat en Nils, estan intercanviant posicions les bandes, però bueno, ara també li ve la seva cama bona per posar-la. Sí, atenció, aquesta que pot ser molt perillosa. Tot el Formentera ficat dins el seu propi àrea. Atenció a la centrada, segon pal, posa els punys Marcos Contreras. Olé, ara amb seguretat el porter Sevillà serà servei de banda. Aquestes accions són perillosíssimes, duen autèntic perí, i més amb el vent que tenim aquí avui a la Pitiusa del Sud. Servirà de banda, ara banda, l'altra banda, el Montañesa, buscant un cop més el punt de penal. La pentina, però, cap a la seva pròpia porteria, Larra, la intenta controlar Rubén, la deixa per Uri, Uri aixeca el cap, Uri fa la centrada, no, la deixa en curt, intentava combinar amb la incorporació ofensiva de Rubén, i el Formentera que ha tret un servei de banda i allunya el perill una vegada més. És important que en jugades de saque de banda com aquesta es defensa, calculi més o menys el balon com pot venir, sobretot qui pugui anar de cara, que no el sobrepassi com aquesta que hi ha hagut ara, perquè es perd un jugador defenguent. És a dir, si el problema de l'aire és difícil controlar-ho, però és molt millor poder anar i atacar el balon de cara que no et sobrepassi per dalt, perquè tot et quedes venut, et quedes amb un defensa menys. Ara juga de nou la Montañesa, ja fora de joc. No, fora de joc no. Fora de falta. Joc no, falta. El jugador de la Montañesa
La bona notícia és que en la segona part el vent bufarà a favor nostre. Això si no s'atura, Helena, eh? Si no s'atura. Tu que ets una experta en meteorologia, tu com veus el vent a partir de la una? No sol aturar, no sol aturar aquí a Formentera ara, però ara podem consultar alguna pàgina específica i veure a quants nusos bufa i quines són les previsions. Jo... Aquí som experts fins i tot en meteorologia, tu. Sí. No, jo penso que serà molt, molt important, a part del tema dels vents... Atenció, aquesta, perdona, que pot ser bona, controlava, reclamen mans als jugadors de Formentera, l'àrbitre que no assenyala res! Directament a les mans de Marcos, el refús de Malavic de l'Arra, ficat la cama. Aquí veiem l'acció repetida, com reclamava mans als jugadors de Formentera. L'àrbitre ha deixat seguir i la centrada, l'Arra, que l'ha refusat, però ha tingut, ha estat fins i tot afortunat, perquè aquest refús llançant-se al terra podia haver estat autènticament mortal. Sí, perquè es controli ha fuit una miqueta, si no hagués estat una pilota molt més clara. Però el que estàvem comentant, que jo el que em dóna és impressió de que aquí, al final, passa a segona part, si la climatologia segueix així com està ara, serà molt, molt important l'aspecte físic. Perquè sí que és veritat que en l'aire a favor li anirà millor a la Formentera, però haurà que veure, a veure quan responen els dos equips o quan vagin passant els minuts i, quan, i a quina resposta física tens. Estan veient ara mateix un equip, el Montañés, molt, molt contundent, molt contundent. Les previsions indiquen, Raül i Toni, que continuarà bufant el vent amb 14 nusos, igual que fins ara, ja amb la mateixa direcció. Així que, en teoria, això serà favorable al Formentera en la segona part. Aquí us tenim, Helena Trinidad, meteoròloga d'IB3, regala bolis d'IB3 a l'entrenador de la Montañesa. Ens informa de qui és hasta ahora, d'altre, qui mare, adéu, senyor. M'ho regala bolis en els contraris, això no val, eh? Bueno, esperem que sigui l'única cosa que s'endugui la Montañesa d'aquí de Formentera, el boli d'IB3. Juga l'Arra. Controla puntada cap endavant. Això jo crec que s'hauria d'intentar, si no evitar, reduir una mica, no? Sí, a veure si amb aquesta acumulació, no acumulació, sinó que en Armando, en Michael, en Borrea, que siguin jugadors que es compta de despenjar-se dalt, venguen de cara a recibir i que no tinguem aquesta necessitat de llevar-nos la pilota de dalt tan ràpid, si no serà molt complicat arribar dalt. Lluís, el catx està realment emprenyat, companys, però realment estava ara mateix cridant a un dels seus jugadors, en Moreno, i estava dient imponeros arriba, imponeros arriba. Imponeros arriba, li deia. Sí. No és fàcil, no és tan fàcil imposar-se amb una pilota que cau de 40 metres d'alçada, eh? Imponeros arriba... A Juan Carlos... Supos que no, però ja fa estona que se li veu una mica emprenyat al míster. A José Carlos Moreno és quan salta amb aquell lateral que té, imposar-se dalt... No és fàcil, eh? No és fàcil. I també, Toni, jo particularment trobo a faltar la participació fins al moment inexistent en atac d'en Dani Argilaga, del lateral dret del Formentera, que d'altres partits ha estat un autèntic malson sí. per als defenses rivals de seves incorporacions per banda des de la posició de lateral dret, i avui de moment no l'hem vist en atac. No, però és que, claro, és que així com ha estat el partit fins ara... Atenció, ara, perdona, que pot ser bona, la busca Trujillo, cau al terra, no hi ha res, reclama penal... Però en tot cas, semblava que no hi havia res. Digues, Toni. No, estava dient que així com estàs partit fins ara, és molt complicat despenjar-se. Un lateral, sabem tots que normalment el que se li demana és que sempre que pugin pilota per davant. Aquí pràcticament no hi ha hagut control en el mig camp. En no haver-hi control en el mig camp, és molt difícil que un lateral es pugui despenjar i pujar a sa banda a quan no hi ha ni siquiera un mig centre que tinga definida sa posició per posar-li posar sa pilota. És complicat. Jo confio que conforme passis minuts, aquest ímpetu que li ha posat sa Montañesa baixi una mica. Tot també per l'aspecte físic i que en algun moment dat doncs, la pilota es vulgui ressetjar una miqueta més i aquí tindrem possibilitats que s'incorpori un lateral. Ara podíem sentir pel so ambient, Helena, que sí. Tens raó, realment està emprenyadíssim Lluís Alcacho. Ara mateix li estava dient a Néstor, venga, enviar i correr. I realment, bueno, és que el podeu sentir i estem a uns 5-10 metres d'ell. No acostumem a veure'l realment tan emprenyat, tan nerviós amb el que està veient, no li ha de agradar gaire el que està veient, però de moment el marcador no és, evidentment, del tot dolent per al Formentera. Ara ha caigut al terra Armando. Crec que l'ha afunyat, sense voler l'ha afunyat sa mà. Es disculpa, Pobés, que ara en res aquesta acció. Sobre el minut 27 ja de partit, continua l'empat a 0. I ara aquesta anem a veure si pot ser bona pel Formentera. La posarà en joc Urrea, un dels homes amb més qualitat d'aquest conjunt vermell i negre del Formentera, de l'equip que intenta fer història. Enguany i ser equip de segona B, ha topat amb l'únic jugador de la tanca que hi havia de la Montañesa, aquesta servei d'Urrea, i ara era José Carlos que intentava progressar.
Ara servei de banda, favorable al Formentera. El farà efectiu Adrián. Anem a veure si també cerca les torres del Formentera. És Trujillo qui rep. Trujillo per Urrea. Urrea de nou per Trujillo. Trujillo que intentava combinar, jugant Urrea. La pilota que li cau a José Carlos, que cau. No hi ha hagut res, l'àrbitre cada moment deixa sempre seguir. Sí, el públic demanava falta. Sí, veritat que en cas de dubte l'àrbitre no assenyala falta, és d'aquests que deixen jugar. Bueno, l'àrbitre seguia de molt prop la jugada i no ha pitat. Entonces, senzillament ha que seguir. Anem a veure el Formentera que insisteix per aquesta banda, per la banda esquerra del seu atac, la del romanès Adrián Bojan. Dani Argilaga a l'altra banda que segueix sense intervenir gaire en la parcel·la ofensiva del conjunt del Formentera. És Néstor Trujillo, molt actiu, com a niño en la lluita. Tot i que no l'hem vist gaire amb la pilota als peus de moment, però és veritat que insisteix molt el Formentera en cercar la posició de Néstor Trujillo. Bueno, no, en els últims moments hem vist que s'intenten associar una miqueta José Carlos Moreno amb Michael i passant per Urrea pues, intentar buscar algun desmarque des puntes. Ara ells, en aquests moments, estan veient que es queda Trujillo dalt i que va a banda dreta Diego Piquero, i l'únic que sí que és important és que aquestes bases de començar a associar-se, això té que ser bo pel Formentera, sobretot per tenir una miqueta més de pilota i per tenir una miqueta més de claritat. Com a mínim el que sí que és cert dels darrers instants és que aquest no domini, però aquesta insistència de la muntanyesa dels primers 10-15 minuts sembla que el Formentera ha tranquil·litzat un poc el joc i ara està més el partit més allà on vol el Formentera, no? Sí, el Formentera està veient que d'un dels dos puntes un el despenja a banda dreta, és a dir, sol caure o Trujillo, o Piquero, a banda dreta, i veiem a Mike molt més a la punta d'aquest triàngul que està fent a mig camp Luis El Cacho, i la participació repeteix de Mike en la creació de joc és molt important perquè la pilota es resetgi molt més i que no caiga tantes pilotades com ha hagut fins ara. De fet, estan veient que la zona que ell va apujar, la zona que normalment més creació té el Formentera. Ara ha caigut a banda dreta i l'equip està crisquent per la banda dreta. És Dani Argilaga qui intentava ara jugar a la seva posició natural de lateral dret. Bona l'acció del català Piquero, que intentava no perdre, finalment se l'endú Aleix que combina amb Padilla que la deixa de nou per Aleix Cavalterra. Serà falta de Diego Ruiz Piquero, el pichichi de la passada temporada, quan jugava la penya esportiva Santa Eulària. Piquero ja sap el que és quedar-se sense ascens al darrer minut, al darrer instant, com va passar a l'Orca en l'eliminatòria contra la Olla l'Orca, quan jugava la penya esportiva l'any passat. Enguany vol canviar la història i vol evitar un desastre com aquell, i enguany sí, pujar a la segona B. Juga la muntanyesa, és Uri, que fa la puntada llarga cap a Pobés, que la deixava per a la incorporació de Nils. Ara és Rubén qui intentava lluitar, però és Adrián qui refusa el perill, cercant un cop més la posició de Néstor Trujillo, que no ha pogut controlar la pilota. El partit que troba poc la gespa, diguéssim, la pilota. Juga molt amb jugades com aquesta d'ara mateix. I aquest any, Raül, Piquero no és el pichichi de la Lliga, però sí que és el pichichi del Formentera, també. Sí, efectivament. Piquero amb 11 gols, pichichi del Formentera en guany. Ai, sí, és. A veure si avui fa un golet, també. A veure, avui hem parlat amb ell abans del partit i avui sí que la darrera vegada es va prometre un gol perquè estava a la tele, va fallar la promesa, va guanyar Formentera en la darrera retransmissió, però no, va marcar ell i avui ja no ha volgut mullar-se. A veure si té sort avui, ja que no em va tenir l'altre dia. A veure avui si té una mica més de sort. De totes formes, s'ha llevat una miqueta el domini de dalt al Formentera i això són bones notícies. Sí, ja comentàvem que el partit està un poc més allà on volia Lluís El Cacho, amb el control, com a mínim, de la situació, control psicològic de la situació al Formentera. I entre tu i jo, Toni, tu creus que El Cacho no firmaria aquest 0-0? Home, jo crec que... Ell insistia molt en la importància de no rebre... Jo crec que El Cacho té... fa cega en el seu equip, i el seu equip sap les seves limitacions, però també sap les seves virtuts. Jo crec que no hi ha cap entrenador que, antes d'un partit i tan important com aquest, firmi un resultat. El que sí que està clar, que conforme passin els minuts i conforme els detalls que hi ha en el seu partit, a un moment dat pot ser interessant el resultat, però ara mateix
jo crec que el Formentera, en què el rival estan veient que és un bon rival, que està molt ben situat, que és molt contundent i un rival molt físic, el que també estic completament d'acord és que el Formentera tindrà les seves oportunitats i el que ha d'esperar és acertar-la. El 0-0 contra el Villarrobledo va ser una molt bona puntuació finalment, perquè va ser el que va donar la victòria. Al final, el que no puntuassin a casa, aquí l'equip rival. Però jugant a casa estaria interessant intentar guanyar el partit. Veiem el jugador de la Muntanyesa, Pobés, aquí el tenen amb 22 anys, Alejandro Pobés, el jugador, entre d'altres, del Vic, qui era atès per algun problema físic, però finalment ha pogut entrar, afortunadament, pels interessos del conjunt català. És Adrián, qui l'ha intentat posar llarga, la treu a Mantini, el central argentí, dels dos argentins de la plantilla de la Muntanyesa, a Mantini, que ha refusat ser de treia de sobre. Ara, atenció, que veurà la primera targeta groga del partit, Albert Urrea, Elena. Així és, per Urrea sembla que s'ha endut aquesta targeta. Primera amonestació en forma de targeta groga per un jugador de qualsevol dels dos equips, en aquest cas ja ha caigut a Albert Urrea per molestar en aquest servei de falta que intentava fer la Muntanyesa. I el jugador català Urrea, que ha vist la primera acció, la primera targeta del partit. Posa la pilota llarga a la Muntanyesa, cercant l'àrea. Ara és a Sasha qui controla. Sasha, que fa la centrada en la cama esquerra, la pilota que queda morta. Espera que sigui Andrés. Andrés combina amb Aleix. Aleix fa la puntada llarga, tan llarga, que es marxa directament a fora. En tot cas, sembla, Toni, que el Formentera ara mateix està lluny de marcar, però encara més lluny està la Muntanyesa. Sí, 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 no. Aquí jo crec que ara el partit s'ha igualat una miqueta i sobretot hem vist ara, en aquí a la part baix de l'àrea, doncs ja no només es desmarques que hi ha de ruptura per intentar rematar una pilota aturada, sinó els bloquejos molt més importants en baloncesto com futbol, però aquí hem vist a Sasha fent un bloqueig perquè entràs a Uri impressionant. Jo crec que el partit ara s'ha igualat una miqueta més. El Formentera s'ha adonat que si vol rematar el té que baixar la pilota i atracar-se molt més els jugadors de mig camp per amunt, o està fent en parts d'escamp, sobretot, repeteix, a quan s'ajunta i s'atraca Michael a recibir, i això té que ser el camí perquè el Formentera arribi millor dalt. Jo trobo a faltar més la participació, la serenitat, la calma que poden aportar els dos homes de mig camp amb més qualitat del Formentera, com serien Albert Urrea i en Michael, que de moment no estan tenint gaire ocasió de demostrar aquesta classe estan, com a migcampistes, perquè la pilota l'estan veient passar com veiem passar nosaltres als avions. Sí, sí, sí. Els agradaria probablement poder-la tenir més. De totes formes, jo veig molt més part de destrucció, sobretot en Armando, que sabem que és un jugador de contenció i molt més preocupat per rivals que ens creixen de joc, però crec que Urrea té que entrar molt més en joc, si no... A deixar aquesta ara de Padilla, que intentava el xut, ha topat directament el cos de Larra, és Aleix en la incorporació, cerca la posició de Joshua, que la perd, molt bé Piquero en l'ajuda defensiva, intenta sortir a la contra el Formentera, però troba problemes en la sortida, si no estan gaire fins els jugadors de Formentera, també en la transició defensa-atac, el Formentera també podria intentar ficar ritme, ficar velocitat, ficar una quarta, una cinquena marxa quan recuperen una pilota en defensa, però tampoc no troben la fórmula per combinar i sortir ràpid. Sí, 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 és veritat, de totes formes que crec que els primers 15-20 minuts han set de domini total del Muntanyesa i que ara mateix ells també creuen les seves pròpies limitacions, perquè estan veient pèrdues de pilotes en 6 jugadors de Fanguem, vull dir que no tan clar ho tenen el que els hi pot passar en el partit d'avui. El que sí que estan és el mateix que veus ara, per exemple, intentant sortir de darrere, tocant, i llavors un desplaçament en llarg. Això és complicat. Això és complicadíssim. Això és complicadíssim, si no s'intenta, i llavors veus la contundència que tenen els defenses. Sí, els centrals de la Muntanyesa. I és preocupant. De moment s'estan marcant un molt bon partit en l'aspecte físic i en el joc aeri, tant en Andrés com en Namantini, de moment que estan, podríem dir, guanyant-li la partida
a Piquero i a Néstor Trujillo, com a mínim, en aquestes pilotes que cauen del cel. Ara, per exemple, en la darrera jugada hem vist una molt bona sortida de pilota de darrere, d'Arguilaga, buscant a mig camp, i llavors es compta d'haver-hi una altra incorporació, una altra ajuda per poder seguir jugant per en terra. El que fem és llançar-la en llarg i en llarg, per alt, i avançar la contundència que tenen, i el tema climatològic influeix molt. Entonces, jo repeteixo que l'important és voler jugar la pilota i voler tenir la pilota en terra. Ara serà servei de banda favorable a la muntanyesa, que intenta apurar les darreres opcions, els darrers minuts d'aquesta primera meitat. Som al minut 38, gairebé 39 del primer temps. Continuen empatant a zero els nostres, els vermells i negres, el Formentera i el conjunt català de la muntanyesa. Atenció a aquesta pilota, que pot ser perillosa. Posa la punta de la bota José Carlos Moreno en l'ajuda. Serà servei de banda favorable a la muntanyesa. Cada vegada que la pilota passa pel punt de penal ho passem malament, eh? Sí, perquè tenen jugadors molt desequilibrants en su joc aèreo i a més és un equip molt ben estructurat i molt ben muntat per la segona jugada. Estan veient que totes les caigudes sempre hi ha un jugador o diversos que la lutxen. En aquesta és perquè se li ha anat molt lateral, però bé, ells ja senten de banda la muntanyesa, perdona, se posa el cap Sasha, directament a les mans de Marcos Contreras, que ara sí intenta jugar ràpid a la posició de Piquero. Bon control del jugador Cántabras. Piquero, que cau al terra, pressionat per Amantini. Que bon partit que s'està marcant Amantini. Ara desquiciat aquí Diego Piquero. Serà banda favorable, falta, perdó, favorable al Club de Futbol Muntanyes. Aquí veiem l'acció. El bon control de Piquero i després que la perd i a la impotència. Li ha guanyat posició clarament i llavors és complicat. Intentava recuperar, però com és falta, Diego Ruiz Piquero. Serà Amantini, Juan Pablo Amantini, exjugador, entre d'altres, del Castelldefels, també de Barcelona. Ha posat la pilota en llarga, ha recuperat a Formentera. José Carlos, que la torna a perdre per a Uri. Uri cercava la posició de Puigades i ara ha hagut falta en atac favorable al Formentera. Jo crec que també hi ha una cosa destacable i que han de comentar, ja que sempre són molt crítics a voltes. Jo crec que fins ara l'arbitratge és molt bo, vull dir, sense influir en cap jugada, està molt prop del balon i molt bon arbitratge fins ara. Sí, fins ara sí, esperem que continuï així. Ara és Urrea, atenció que aquesta sí que pot ser bona. José Carlos Moreno, que intentava una jugada amb pela estranya. No sabem ben bé si intentava fer una passada d'esperó, un control estrany. Ara que ve Armando, no! No, ara m'ha pogut en cor l'àrbitre. Sí, ha assenyalat la falta, des d'aquí semblava que no. I targeta, efectivament. Per Armando, segona targeta del partit, segona per un jugador del Formentera. Abans l'havia vist Albert Urrea, ara és Armando, els dos migcentres del Formentera amonestats. I això que podria condicionar el Catxo en algun canvi, no? A segona meitat, els dos migcentres amonestats. Bueno, queda molt de partit, sí, és veritat. Però jo crec que el Catxo haurà de fer canvis a la segona part, independentment de les amonestacions. El que sí que és un hàndicap en un partit tan físic com aquest, pots tenir dos jugadors, sobretot els dos de mig camp, amb amonestació. Atenció aquesta, que pot ser bona per la muntanyesa. Afortunadament se li ha marxat llarg el control a Padilla, directament a les mans de Marcos Contreras. Dèiem que si el Catxo ha de fer canvis, té homes a la banqueta que podrien donar un gir al partit en la vessant ofensiva. Per exemple, en Pepe Bernal, que habitualment juga de titular, un home amb moltíssima qualitat, el jugador eivissenc, ex de la penya, i que avui, de manera un poc sorprenent, ha quedat a la banqueta, però és un home que podria fer un canvi radical al que pugui succeir a la segona meitat. També en Mourat, per exemple, o en Winde, també homes que acostumen a jugar. Winde, normalment, moltes vegades és el segon capità de l'equip, que avui n'és Armando. Sí, en Winde acostuma a ser titular, habitualment, també en Pepe Bernal, i avui han quedat a la banqueta, per exemple, per donar entrada a Néstor Trujillo, que no acostuma a ser titular. Veiem que el vent en aquestes accions li està fent un favor al Formentera, perquè la muntanyesa intenta combinar ràpid cap amunt, i moltes vegades hem vist una acció com aquesta que acaba de passar, que marxa la pilota llarga, tan llarga que no poden arribar. Sí, el que voltes a pilota aturada és un avantatge de poder rimbar ràpid en pilotes ressetjades i que vagin en terra, també agafa molta més velocitat la pilota, i conseqüentment passes com aquest en el hueco, que en teoria un passe menys bo, més o menys bo, es fa molt llarg, molt difícil de poder-hi rimbar. Som al minut 42, camí del 43. Només dos minuts i escaig perquè acabi aquesta primera meitat. Més el que vulgui afegir l'àrbitre. I si no canvien molt les coses,
Arribarem al descans amb empat a 0, però intenta evitar ara Sasha. Sasha, que és bona, boníssima, la centrada, segon pal, atenció, la rematada a Marcos. Aquesta sí que era bona, la rematada en la incorporació de Joshua a la banda esquerra amb el cap. Molt segur, molt ben col·locat Marcos Contreras, que ha evitat el que hagués estat el primer gol. Podríem dir gairebé l'ocasió més clara del que vint de partit. Sí, sí, sí. Aquí ha anat en escruce central del Formentera, Jesús Cruz, i s'ha fiat una miqueta, sobretot que la pilota que hauria suficient per poder-la treure. Ell ha ficat el delanter, ha ficat el cos davant, i sí que ha tingut una bona oportunitat de ficar un pas en el segon palo, que d'haver anat la pilota una miqueta més fort o haver anat una miqueta més rasa, li hauria creat més problemes en el Formentera. Anem a veure si el Formentera pot aprofitar els dos minuts per, com a mínim, tenir també la seva ocasió. És Piquero, que intentava prolongar cap a Diego, José Carlos Moreno, però no l'ha trobada. I un minut de temps afegit, ens comenta el delegat de camp. Un minut afegirà l'àrbitre del partit. El minut i escat que queda d'aquesta primera meitat. Anem a veure què bé vindria ara un, gol, un golet, Toni? Sí, abans sí, del descans, t'imagines? Un golet aquí vendria bé en qualsevol moment, però amb aquest també, eh? Amb aquest també. Anem a veure si com a mínim no el fa la muntanyesa. És Uri, com sempre, lateral dret, cercant llarga, al servei de banda, al cap de Sasha. La mateixa jugada l'han fet moltíssimes vegades la muntanyesa. Tots els serveis de banda cercen el cap de Sasha, que baixa a rebre el límit de l'àrea. Afortunadament, de moment, no s'hi ha donat gaire resultat. Estan veient un molt bon treball d'Armand en sa contenció, sobretot ens ajuden els centrals. Veiem que sí que és veritat que s'atraca molt a sa lluna de l'àrea pròpia, però és un jugador que per la seva envergadura i la seva manera de cobrir la pilota es fa respectar molt en les pilotes aèries, que aquí estan veient lo importantíssim que és avui. S'acaba de complir el temps reglamentari, som ja al descompte d'aquest primer temps, i qui ho intenta per darrera vegada al món la muntanyesa és Uri, puntada llarga, cercant el cap de Sasha, la treu amb seguretat Larras, Piquero en l'ajuda, Urrea, que aixeca el cap, cercava la posició de José Carlos Moreno, però massa llarga, és Uri qui fa la de nou la puntada, ara cap a Puigades, Nils Puigades, el màxim golejador de la muntanyesa, que no ha pogut controlar, serà banda favorable al Formentera. La farà efectiva Adrián Bojan, l'àrbitre que de moment no mira encara el rellotge. Adrián, que la farà llarga, cercant Piquero. Piquero de primeres cap a Mourad, cap a Michael, perdó, Michael, que juga cap a Daniel Argilaga. Atenció, que pot ser bona. Estàvem reclamant les incorporacions d'Argilaga i aquesta és la primera que s'anima. Vinga, Dani. Dani, que finalment s'està vella contra l'ajuda defensiva de Padilla, que ha refusat el perill, però continua viva